Serà difícil obrir la llauna, com de costum. Doncs sí, possiblement les Palmes faci el seu esquema habitual, que són 5 homes en defensa, 3 homes al centre del camp i 2 homes en punt. 66 de Via Digital per gaudir amb tots nosaltres d'aquest important partit pels homes de Llorenç Serrafo. Rivaldo. Se'n va a Overmars com una bala, talla amb el... Aquí hi ha un del planter, Sergi, que combina amb Rivaldo. Rivaldo amb Sergi. Reisiger pivota sobre si mateix la combinació amb Rivaldo. La combinació buscat, doncs, d'evitar una rematada, així ha estat, i la veritat és que el que ha fet Fran de Boer és tapar el que ell mateix havia errat. I el cert és que és molt lent el tal Oularé. Ressejant per Vítor Borba, Rivaldo, marcat per Olías, encara Rivaldo, es desfà de dos, continua Rivaldo, dóna-la ja, home, dóna-la ja. Però... Llançament de Rivaldo contra la tanca, esfèrica, que no el Barça, vegin aquí la repetició. Ha tocat concretament. Ha estat... Tercer corna, llença Rivaldo. Efectivament. Atenció, Kluivert. Kluivert que obre joc a banda. Obre joc a mitja alçada, Rivaldo. Rivaldo que es desfà d'Edu Alonso en un principi. La combinació amb Overmars, marcat per Álvaro, el brasiler. Obre joc al mig per Xavi, però Rivaldo li pren per anglès. El bon fitxar de l'Everton a la temporada 95-96. Atenció, Overmars. Es desfà molt bé d'Álvaro, encara Overmars, obre joc al mig per Rivaldo, aquí a la dreta. Pilota llarga de Reina per Rivaldo, això pot ser un bon contraatac, encara Rivaldo. Gabri per Luis Enrique, aquest per Rivaldo, obrint joc enrere per Sergi. Sergi li torna l'esfèrica, Rivaldo, se l'ha trobat Rivaldo. Encara Rivaldo té l'esquerra, Overmars, la centrada, una altra vegada, mega castanya. Rivaldo, el llançament llarg. Pot recuperar Jorge. Però enrere, i a mi em sembla que ha estat una llàstima. Posició correcta per Overmars, que centra, aquesta és bona! Rivaldo. Però sí amb una miqueta més de seguretat i amb una miqueta més de tranquil·litat. Adam Rosca, efectivament, però centra el primer pal, recupera Rivaldo. Rebutja llarg, Rivaldo. Molt malament. Coi una miqueta. Molt bé, ara Rivaldo buscant el forat a Luis Enrique. Luis Enrique, Xavi, Xavi per Rivaldo. Rivaldo, molt bé, Rivaldo, com a les Palmes, atenció, Rivaldo, que engalta, fora! Sobre aquesta escaire. Extraordinari, una vegada més, el Rivaldo que ve amb la cintura, se'n va de dos rivals i que ve xuta buscant l'escaire esquerra de la porteria de Nacho González, però no sempre és diumenge, encara que avui sí ho sigui. Avui és diumenge, no? Sí, sí, avui sí. Molt bé. Frank de Boer amb el cap, pilota que s'emporta Rivaldo. Rivaldo es desfà d'Edu Alonso. Canvi de joc de Rivaldo, la pilota a 5 punts de la segona posició. Atenció, Rivaldo. Molt bé, obre joc per Gabri. Overmars, estem potser avui jugant massa per la dreta, tot i que allà no tenim un extrem nat i estem utilitzant molt poc el recurs de l'esquerra. Jo tinc ganes ja de pel mig, ho fan curt per Rivaldo, Rivaldo d'esquenes. Sergi en curt per Rivaldo. No. L'adeu ja del final de la Lliga és important fer-ho així. Molt bé, recordin doncs que el Mallorca a hores d'ara totalitza 40. Com dèiem, tindríem que guanyar ara mateix per 5-1. Per poder superar el València amb la classificació, encara que ha perdut res. L'únic que ha perdut és la Champions, però segur que... Luis Enrique obre joc pel mig per Rivaldo. Rivaldo pel mig. Busca el tercer, juga Rivaldo. Cuidado, se l'endú Luis Enrique. Pilota per Cocu. Està molt atent Guaire, ha recuperat Gabri. Cobra joc a banda dreta per Rivaldo, una altra vegada Gabri. No hi ha ningú ara jugant de davanter centre. Torna a recuperar Rivaldo. La defensa de l'Unió Deportiva molt avançada, llançament llarg. Pot arribar Kluivert. Em sembla que arriba abans Edu Alonso. La pilota amb una mica més de velocitat i possiblement si Llorenç Serrafo fes algun canvi, doncs tot això és el que guanyaríem. Per una altra part veiem que la Unió Deportiva... Rica, Antonio Guaire, menys mal que ha perdut Rivaldo. Rivaldo buscant a Filip de possessió pel Barcelona, 40% per la Unió Deportiva a les Palmes. El que pensa fer és complir el contracte que té, és a dir, aquesta temporada i dues més. I marxar. I marx. La juga per Rivaldo, fot-li, fot-li des d'aquí. Ja no, ja retira perquè ja Dani serà el tercer canvi. Pilota per Rivaldo. La del Numancia o la del Villarreal, que en el moment que... Atenció, llançament, molt bé, Rivaldo. Posició correcta de Rivaldo, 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 Rivaldo! Extraordinària de Frank de Boer, eh? I veus, Jesús? Miri, quina passada. Això era mig gol, eh? És la passada del Mundial... I pel mig de les cames, eh? A Dennis Bergkamp, eh? Canyo, canyo. Sí, sí, la passada del Mundial a Dennis Bergkamp, que l'ha repetit en aquest cas. Com l'ha aturat, eh? A Rivaldo, Vítor Borba. I amb l'interior del peu, no amb l'empeine, amb l'interior del peu. Els hi ha fotut bronca i aquí veiem la passada increïble de Frank de Boer. Vegin com l'atura Rivaldo, amb l'exterior del peu, eh? Sí, sí. Rivaldo la mata, l'home...
Juga Rivaldo. Rivaldo. Molt bé, Rivaldo. Gabri per Rivaldo. Rivaldo. Serà gol de Rivaldo de Xavi. La centrada. Rivaldo que se li queda enrere. Xavi que engalta. Per Guardiola. Guardiola per Rivaldo. Rivaldo pel cara Sergi. Per Rivaldo. Amb terreny per davant. Dona mitja volta. Cara Rivaldo.